Una artista russa que pinti sobre la cultura catalana no és una cosa que es vegi molt sovint, però Elena Kudry ho porta fent des d'ara fa 7 anys. 7 anys que és el temps que porta residint a Catalunya. La russa ens ha assegurat que la cultura catalana i concretament Andorra com a país la fascinen. Aquest quadre porta per títol Senyera i el seu protagonista és Guifré el Pilós. En aquest altre, uns castellers. Imatges 100% característiques de la cultura catalana. El que sobta és que qui les pinta poc té a veure amb Catalunya o Andorra. És l'Elena Kudry, russa de naixement i des de fa 7 anys resident a Barcelona. Va ser quan es va traslladar a la ciutat comtal que es va interessar pels orígens i els trets culturals de Catalunya i els seus voltants. Diu que aquesta és la seva manera de conèixer la manera de pensar de la seva gent. M'interessa que... perquè la bandera és diferent, perquè dintre d'un país hi ha altra cultura, hasta otra idioma. M'explica una llegenda de Guifré Peloso, m'inspira, me parece muy preciosa esta leyenda y pinto un cuadro que se llama La Señera. Para pintar los cuadros de las tradiciones tengo hasta pues estudiar en el principio pues los orígenes y los detalles. De moment l'Helena diu que ha aconseguit el suport moral de la Generalitat per continuar assolint els seus objectius. El primer és exposar a Andorra i publicar un llibre amb el suport d'un DVD. També vol portar la seva obra a Rússia i al Japó, on hi va viure durant un temps.